Calfem motors perquè en breu gaudirem de les nostres festes majors de la Quars. L'alcalde del municipi, Toni Saura, la regidora de festes, Sandra Conde, i els col·lectius festers s'han reunit esta vesprada per a repassar l'agenda d'activitats i, a més, poder desitjar... Molt bones festes! El compte enrere ja ha començat.